Jo sóc Isidre Pallàs, de Girona. Per mi és un gran honor presentar en Manel, que a més molts de vosaltres el coneixeu més bé que jo. Heu estat moltes vegades amb ell i heu tingut llargues xerrades i discussions. Però per mi és un honor presentar en Manel al carrer Aurora, perquè en Manel va néixer en l'estimat carrer Aurora, en cantonada Cadenes. Llavors, per mi estar aquí al Raval presentant en Manel, doncs això m'omple d'alegria i joia. Bé, en aquest llibre que tenim per aquí, Anarquisme i municipalisme al segle XXI, el que es proposa és fer una crítica en els hàbits anarquistes de no participació en les eleccions municipals o en els estaments municipals. Un dels grans teòrics del municipalisme, en Bookchin, doncs ja va trencar aquesta diguem-ne barrera. L'anarquisme sempre ha tingut la tradició de no participar en les eleccions. Bé, menys a l'any 36, que va recolzar el Front Popular i li va donar la victòria. En aquest cas, jo crec que el municipi, els ajuntaments, és un dels llocs on el poder, entre cometes, està més a prop de la gent. I per tant, és el lloc on es pot influir directament en la vida i en les condicions de vida de la gent, on es poden canviar les coses. De fet, el fet de presentar-se a les eleccions, o de presentar-se a les eleccions municipals, als ajuntaments, tindria de respondre al fet d'intentar des d'aquests llocs canviar les maneres de funcionar i les maneres autoritàries del poder. O sigui, no es tracta d'entrar als ajuntaments per manar, sinó perquè ningú mani, o més ben dit, perquè mani la gent. Amb aquests processos, o amb aquesta participació, s'ha d'activar la participació de la gent directa. S'ha d'agafar i muntar assemblees perquè es puguin discutir els temes i perquè siguin vinculants amb els ajuntaments. Jo sóc d'un poble petit, Garrigola, som 170 habitants. Clar, a Barcelona és una ciutat molt grossa on els poders són molt forts, on qualsevol cosa entra dintre d'un marasme d'interessos, sempre contraris a la gent, i on és molt difícil fer municipalisme llibertari, perquè falta una xarxa, que encara no hem creat, de gent que decideixi, que s'impliqui i que pugui presentar alternatives. En els pobles petits, a la perifèria, en els pobles mitjans, això és molt més fàcil, perquè la interrelació entre la gent és molt més directa. I tenim, si ho podríem dir així, tenim més societat, en el sentit de que la gent es coneix uns als altres o es coneix força, i on és molt més fàcil parlar dels temes municipals o dels temes del poble molt, molt directament. Jo crec que en aquest sentit, és entre els anarquistes, en la perifèria, en les ciutats petites, ens podem expressar molt més bé o podem influir molt més en la vida del dia a dia. Tenim un poble a Girona que es diu Celrà, que potser molts heu sentit perquè hi ha un alcalde que es diu Dani Cornellà, que és un bon amic, i bueno, es presenta per la CUP, i en realitat el que han fet ha sigut bàsicament això, no? Aconseguir que la gent participi. A Viladamat, que és un altre poble petit de 400 habitants, en Robert Sabater, que és l'alcalde, pues, i el seu grup han fet pressupostos participatius en un moment donat que un cacic volia fer una en Robau, que és un dels cacics de Girona, de constructores, volia fer una urbanització. L'Ajuntament hi estava oposat, però per no buscar un enfrontament directe amb ell, varen fer un referèndum al poble si es volia que es fes aquesta urbanització o no. Va sortir el 90% que no.
Llavors, des d'aquest punt, quan hi ha la participació de la gent, és quan realment podem fer canvis. I canvis que, a més, són continus i solidificats. Ara, per exemple, s'està fent a Viladamat també una cooperativa de vivendes on l'Ajuntament ha requalificat un terreny perquè els terrenys surtin a 10 o 12 mil euros per fer una casa. Per la gent del poble, joves o gent del poble que no té, diguem-ne, els diners suficients com per fer una casa amb el mercat immobiliari que hi ha a l'Empordà, que és brutal. Sobre el municipalisme llibertari, volia fer un apunt que a mi em sorprèn, no? Botxin fa una sèrie de reflexions i una sèrie d'accions, o sigui, és un activista, és un home que porta o que busca portar la teoria a la pràctica i bàsicament un pacifista. Llavors, a mi em sorprèn que, per exemple, ara s'estigui parlant entre els anarquistes, que hi hagi una fascinació per el tema de Rojava, per el tema de les milícies a Rojava, quan és per mi un moviment militarista. A Rojava, evidentment, els kurds tenen tot el dret a defensar-se i a reclamar els drets seus i els del seu país, i amb això no hi ha cap discussió, però em sorprèn sempre la fascinació que hi ha per les armes, per els Kalashnikov i les noies de les IPG, de les IPJ. A Síria, els anarquistes, quan varen començar la revolució l'any 2011, varen crear una sèrie d'organitzacions, de consells municipals, que es basaven en la democràcia directa, per tant en el municipalisme llibertari. Es va crear xarxes de sanitat, es van crear xarxes d'educació, es van crear xarxes veïnals quan van començar els atacs del règim, i de tot això pràcticament no en sabem res. O sigui, els anarquistes, jo des del meu punt de vista no he vist que els anarquistes es preocupessin per això. Vam tenir aquí a l'Espai Contrabandos els autors d'un llibre que es diu Sirian Llamas, que en Robin i la Leila, que són anarquistes i són sirians. A mi va ser el primer contacte que vaig tenir amb anarquistes sirians que explicaven tot això, i em va sorprendre perquè jo, que sóc anarquista i que m'interesso pels temes internacionals, no en sabia absolutament res. Bueno, aquesta reflexió la faig per dir que nosaltres, com a anarquistes i com a municipalistes, hem d'optar per la no violència, hem d'optar per el pacifisme. I les velles glòries de l'anarcosindicalisme i de l'anarquisme català i espanyol crec que ens paralitzen. Ens passem la vida parlant del Durruti, de l'Ascaso, del García Oliver, i el que això, que sí que és veritat que és una realitat i a més és la nostra herència, no? Vull dir, que d'alguna manera ha influenciat a Catalunya d'una manera brutal, perquè pràcticament no hi ha cap moviment aquí que no sigui assembleari, per tant, que parteix d'una organització anarquista. O sigui, amb això sí que hem guanyat, i a més rotundament, perquè la gent, i sobretot els joves, fugen de les organitzacions autoritàries. O sigui, amb això ja tenim molt guanyat. Doncs, d'alguna manera, el que hem de fer és continuar en aquest camí, no? Hem de dir, bueno, sabem la història, és un bagatge que no ens en tenim ni d'oblidar ni d'avergonyir, al contrari, hem d'estar molt orgullosos del bagatge dels nostres avantpassats o referents anarquistes, i en Manel això en el llibre ho deixa claríssim, perquè amb el seu estil d'investigador, pues, busca els textos
que recolzen tota aquesta teoria que explica, no? O sigui, tot aquest municipalisme, i el busca amb, des de Proudhon, Bakunin i l'Anselmo Lorenzo i tots aquests grans anarquistes que Manel a mi m'ha il·lustrat. I doncs això, no? Hem de continuar pel camí, creiem nosaltres, de treballar en els ajuntaments per canviar-los, per revertir-los a la gent, perquè la gent prengui el control dels municipis a través d'una organització assembleària de base i que estigui profundament arrelada en la realitat. L'altre punt és que si volem canviar el món, hem de tenir un món per canviar. I això vol dir defensar la terra, defensar la vida, defensar la natura, i no podem entendre la lluita anticapitalista si no la marquem també en la lluita ecologista. A principis dels 70, a Girona també, vàrem ocupar els aiguamolls de l'Empordà per evitar que es fes una... que es fes a l'any 76, que es fes una 76-77, que es fes una urbanització com Empuria Brava, que volien fer Sant Pere Pescador. Des dels moviments, des de l'anarcosindicalisme i els partits autoritaris comunistes, ens deien que això era una lluita petitburgesa. 40 anys després, s'ha demostrat que la lluita no era petitburgesa, sinó que era completament necessària. O sigui, ara mateix ens trobem també a l'Empordà amb un atac brutal, especulatiu, sobretot a la zona de Begur, on governa Esquerra Republicana, i doncs que hi ha una sèrie de un piló i mig de TV Cadaqués, un piló i mig de projectes d'urbanització que es carreguen al territori. Clar, cada lluita concreta és una lluita ecologista per parar-ho. Ara s'ha fet una gran coalició que es diu SOS Empordà, que està lluitant contra això. El tema és, cada lluita és una lluita anarquista, perquè si parem una urbanització, si parem una carretera, si parem unes lleis que a nivell social són nefastes, en realitat el que estem fent és millorar les vides i condicions de vida de la gent. Per tant, no ens podem desentendre de cada lluita. A mi també em sorprèn, per exemple, que els amics anarquistes em diuen: jo no estic al CDR perquè jo no estic a favor de la República. Vale. Jo no estic a favor d'un referèndum a Catalunya perquè jo m'abstinc i no crec en les eleccions. Vale. Va. Al final, qualsevol lluita es pot qualificar de petit burgesa. Per exemple, quan va començar la bronca de la PA contra els desahucis, molta gent criticava, de dir, bueno, però eren gent que volien ser propietaris. Per tant, ahí se las den todas, no? I hem d'entendre que no, que vivim dintre una societat, que som anarquistes, que alguns opten per comprar-se un pis o una casa, però que això no deixa, per mi és una contradicció, però no deixa de que és una realitat. Per tant, el que hem de defensar és, en cada moment, en cada lluita, en cada dia, els drets de la gent, els drets de la gent a viure una vida digna, i els drets de viure aquesta vida digna dins un planeta sostenible. I això, o sigui, no és sostenible, un planeta on s'hi pugui viure, perquè el sostenible ja està tan suat que no és res, no vol dir res. El que hem de viure és en una terra on es pugui respirar, on es pugui beure l'aigua directament de les fonts o dels rius, on es pugui caminar i veure animals, i veure plantes, i veure de tot, perquè és que els que ja tenim una mica de memòria hem vist com es va esquilmant i esquilmant la natura. Per exemple, ara mateix aquí no veiem ni un puto pardal, quan abans a Barcelona els pardals els tenies d'anar, que els anaven apartant a mesura que caminaves. Ens estem carregant el planeta, i no som nosaltres, és el capitalisme. Per tant, la lluita per el poder de la gent, el poder del planeta i tot plegat,
És una lluita anarquista. I amb això estem. Molt bé. Bueno, jo... es té que dir que l'Isidre és el prologuista del llibre, ja ha fet un pròleg que és el llibre sencer, i per lo qual jo no cal que digui gran cosa, perquè tot el que digui pues, segurament la cagaré en un grapat de coses, no? Perquè entre altres coses ell s'expressa millor que jo, i jo el que voldria dir no me surt mai com tindria que ser. Acércatelo más, que no soy el... Menos mal. Mejor. No tanto. Vale. Bé, jo el que diria d'aquest llibre és que jo en el llibre, ahir he parlat d'un grapat d'exemples que ens han situat molt bé en com està la situació, per entendre una mica aquest municipalisme i la necessitat de l'anarquisme, no? Jo en el llibre no trobareu cap exemple, tot i que soc conscient que n'hi ha molts, i faig referències, en tot cas, a que el vulgui exemples, que es busqui, per exemple, en els llibres de Murray Booking, per exemple, que n'hi ha un grapat en ecologia i ecologia o catàstrofe, aquest que va editar Virus, que el recomano, que moltes, bueno, que si no l'heu llegit, el llegiu, perquè, entre altres coses, dona moltes idees, no? Moltes idees per tirar endavant i sobreviure, no? Però el que sí he volgut fer en aquest llibre, que ja porto molt temps pensant i treballant en aquesta història, és a partir sobretot d'una reflexió que vaig fer en el centenari de la CNT el 2010, en el qual se m'invitava, la CNT em va invitar en un projecte sobre referenciar sobre el municipalisme de l'època. El vaig fer, però vaig tindre molt poc recorregut i bueno, la CNT no sé on ho guarda aquest treball, que queda pràcticament molt amagat, no? Bé, a partir d'aquí, a partir d'aquest recorregut sobre el municipalisme, un municipalisme que parla en aquella època i parla ara també sobre el dret a la propietat. Jo sempre he estat en contra del dret. Hi ha dos eixos principals i centrals en tota aquesta història, que és la religió, és com acabar amb el capitalisme. Com acabar amb el capitalisme? No acabarem mentre hagi la propietat, mentre existeixi la propietat i mentre existeixin les religions, qualsevol tipus de religió, no? A partir d'aquí, bueno, no aprofundeixo del tot, perquè serà bo que continuem en el debat i continuem en les històries, però sí que són aquests dos elements els que es fan impossible o es fan inviable que nosaltres puguem, com aquell que diu, no sé si aconseguir alguna escletxa en aquest món, no? En alguna escletxa per caminar, no? Bé, el canvi d'hàbits, bé. També una altra de les reflexions ve a partir de Carlos Taibo i el seu col·lapse. El seu col·lapse, que no significa parlar de la sexta extinció, que la sexta extinció ja no les trobarem, sinó un anticipo, la sexta extinció no té res que veure amb el col·lapse del qual ens parla el Carlos Taibo. No sé si algú de vosaltres ha llegit el llibre del Carlos Taibo, en el qual la profunditat en el qual ens indica que ja estem en aquest col·lapse. I el que, deixant al marge d'aquesta sexta extinció, que és la capa d'ozó i tot l'aixecament de les aigües, i tot, sinó tot això el que significa. Bé, a partir d'aquí és quan jo intento entendre què podem fer des de la base, des del que sempre hem fet, cap a on podem tirar i quines són les nostres conviccions per poder sortir d'aquesta història, no? I aquestes conviccions no poden passar més que per canvi d'hàbits. Els canvis d'hàbits estan relacionats amb el nostre comportament de vida. El nostre comportament de vida en el planeta no pot ser el mateix. Però per fer aquests canvis d'hàbits no podem anar per nosaltres mateixos, individualment, no?
Individualment no podem fer res, individualment no podem anar a cap puesto, no? I les úniques escletxes que jo veig políticament parlant i socialment parlant, altres se les veuen en altre puesto, és a través del municipalisme. El municipalisme naturalment desglossat posat a la ciutat. Les ciutats avui en dia el que pretén el capitalisme, i en aquest barri es veu, és molt fàcil d'entendre, el que pretén el capitalisme és ciutats de grans milions de persones, moltes milions de persones, és una de les coses que pretén, és moltes milions de persones, però tots a l'extraràdio, i els entre cometes, els guapos, els bonics, els que puguin estar en el centre, en l'epicentre, no? Els demés quedarem a l'extraràdio. Aquesta és una de les lluites que està tenint el Raval, no? El Raval i el barri gòtic i tots aquests, no? El rotllo és este de mantindre les ciutats a l'epicentre, mentre que nosaltres el que com a moviment llibertari, com a moviment anarquista, com a moviments socials o com el que sigui, el que necessitem és ciutats molt més petites, molt més que puguem, el que ha explicat ell en el seu moment, no? Que es puguin interrelacionar les persones i els col·lectius, no solament això, sinó en aquesta línia, no? Necessitem ciutats desglossades en aquest moment, principalment, no? Bueno, això és el que trata una mica el llibre. Llavors recullo dos històries, ell parla d'anar directament a les alcaldies, jo recullo dos històries paral·leles que parlo de l'Assemblea Permanente. L'Assemblea Permanente és una història que va tindre un company del moviment llibertari, un company del Sindicat de la Construcció, com jo era del Sindicat de la Construcció de la CNT, que parlava de l'Assemblea Permanente en el sentit de que fos una corrent de transmissió d'imposició, una assemblea organitzada per barris, autogestionàriament, que tingués la capacitat incidir en les decisions de l'Ajuntament, però mai ocupar l'Ajuntament com a tal, com a polític. Això és una de les històries. Mentre que el Murray Bookchin en parla, en els locals petits, en aquestes històries, d'ocupar els ajuntaments. Aquesta diferència és, jo crec que és interessant discutir-la i sobretot és interessant perquè crec que és possible, depèn en quina situació es pugui donar. I llavors, el moviment llibertari, jo crec que en aquest moment el moviment llibertari no està treballant en aquesta... Hi ha una part, un sector del moviment llibertari que se sent còmode en el capitalisme aquest en el que estem. I això és el que intento denunciar per un camp tímidament, perquè no és... Tot és tímidament, perquè va molt amb tranquil·litat, però sí que crec que intento denunciar aquesta situació perquè crec que és feient i d'una manera o altra el purisme del moviment llibertari, que el purisme del moviment llibertari ha calat molt profundament i té com una inèrcia, no? Hay que acabar con el Estado, pero acabar con el Estado, ¿qué significa? Y bueno, en Dayonsas, hay que acabar con el Estado, muerte al Estado, muy bien, me parece muy bien, pero vamos a la raíz de lo que significa realmente muerte al Estado y cuando desglosemos nos daremos cuenta qué significa, y a lo mejor tú tienes una casa en propiedad, ¿no? Y bueno, primero hay que acabar con tu casa de propiedad para matar el Estado, por ejemplo, ¿no? Cosas de este tipo, cosas en aquest sentit. Ara se me ha ido la olla i ja volia dir alguna cosa més. Ara no me'n recordo què volia dir. En definitiva és el capitalisme constantment s'està renovant. S'està renovant i n'hi ha una sèrie de tendències i una sèrie d'històries que nosaltres apenas entenem de com és el comportament dels comportaments, i no solament els comportaments, sinó el que traten d'influir en les nostres vides, no? Tant
en qualsevol sentit, no? des de la medicina, des de l'ensenyament, totes aquestes històries el que volen, el que ens estan influint i d'alguna manera, jo que sé, ens parlen de moments de... Bueno, en el llibre queden recollits i el que el compri el pugui llegir i l'entendrà millor. El que sí ha fet referència al company és que parlo molt de Bakunin, Kropotkin i sobretot Proudhon. Proudhon perquè per mi és un dels personatges essencials per entendre què era l'estat en aquell moment, què podria ser l'estat avui si el Proudhon hagués tingut una capacitat de, bueno, una capacitat o influència d'influir en el naixement de la primera revolució industrial o en el seu espai, en el seu moment, si hagués tingut una major influència en la capacitat de sobretot no eliminar l'Estat, perquè encara ningú sap ben bé com eliminar l'Estat del tot. A part del comunisme llibertari no tenim, o de les comitès de milícies del 1937, no tenim altres referències que a nosaltres almenys ens agradin, que ens puguin agradar, però sí de buidar de contingut tot el que és l'Estat. Buidar de contingut, i això seguint les pautes que es marca Proudhon en algun dels seus llibres, sobretot en el principi federativo, és molt... Bueno, té una certa lògica i una possibilitat de tirar endavant, no? Un altre dels projectes que aquí recullo i amb molta, bueno, d'una manera, és el federalisme. Si tirés endavant un projecte que necessitem, tirar endavant algun tipus d'organització forta i contundent que planti cara al capitalisme o tot el que sigui, necessitem un federalisme molt conscient i molt culte. O sigui, aquí tenim les referències de Félix Carrasqué. Félix Carrasqué té un treball meravellós que ha editat Descontrol. Antes he hablado de uno que ha editado Virus, ahora hablo de Descontrol. Bueno, té un treball meravellós, sinó que no estabas tú, que llego más tarde. Bueno, vale, que té un discurs que crec que és molt interessant, que ens situa i ens ajuda a entendre com la interrelació de les persones i la interrelació dels pobles es pot construir. I, bueno, són textos que invito a llegir, tots que són una mica, poden semblar una mica sesudos, que no són novel·les d'aventures i aquestes històries, però és que sí que són textos apassionants i que es poden portar, bueno, bueno, entendre algunes coses millor de les que les podem entendre. I per altra banda, o per altre lloc, també n'hi ha un treball sobre, mínimament sobre el procés, està editat, un dels capítols està dedicat al procés, més que al procés, sinó al meu sentiment antimonàrquic, que el deixo palès en aquest llibre. Ja està publicat en castellà en un altre llibre i en aquest, bueno, en català. Perquè una de les coses que tinc molt clares és que no sóc monàrquic i en aquesta història que hem tingut últimament o que continuem tenint, tampoc sóc republicà, perquè no ho tinc clar, i a més que crec que en el llibre de la huelga d'alquileres queda clar que si algú l'ha llegit, que queda clar que el meu pensament no està en la república, però el que és segur, que no soc monàrquic. I puc ser un altre cop, no sé què puc ser, però monàrquic no. I bueno, jo crec que és un llibre
que el que pretén és que provocar el debat, que provocar que parlem, que, intentar entendre què ens està passant, intentar entendre quines formes de d'empoderament tenim col·lectivament, o sigui, per grups, per no solament la CNT o el moviment llibertari, sinó la necessitat que tenim com a moviment. Jo en aquest cas, perquè estimo molt l'anarquisme, m'he educat pràcticament en el sindicat de la construcció de la CNT quan la tenia un cicle enciclopèdic, i estimo molt l'anarquisme i voldria que l'anarquisme tingués la capacitat i la capacitat per l'enfrontament, no l'enfrontament, sinó estar en tota la resta de gent inconformista d'aquest país, està present en totes les batalles, que entenc que, i crec que no està en aquest moment, almenys una part que conec perfectament, no? Que se'n va sovint a casa en qualsevol història, perquè per lo que sigui. Bé, i aquest és més o menys el llibre. Hi ha una, aquest dia s'estava llegint a la Lucia Fabri, tot i que no surt en el llibre, no està recollida cap frase de Lucia Fabri, però sí en un llibre editat per Virus, me l'estava repassant aquests dies, i bueno, la conclusió que arriba a ella sobre els feixismes que estan tocant a la porta una altra vegada, no? Ella parla i fa la referència al Mussolini, no? I en realitat el feixisme de Mussolini o el feixisme no s'espanten per lo políticament correcte que pugui haver, sinó per les transgressions que es fan des de baix. O sigui, el feixisme, si algun dia arriba, o el tenim a la porta, o bueno, podem debatir el que tenim, el que atacarà serà els ateneus, els espais ocupats, el que atacarà serà aquesta història, atacarà a la gent de base, perquè és la gent que li preocupa, i el fascisme està construït per aquesta història. I ella fa aquesta reflexió ja als anys 90, o almenys als anys 90 ho he dit a Virus, no? Aquesta reflexió que no li preocupa el que pugui haver l'enfrontament polític entre polítics, sinó la base, i per això es mobilitza i per això es creix. Bueno, això és un apunt que deixo aquí sobre la taula, perquè bueno, la Lucia Fabri, bueno, entre altres coses, mereix un respecte en la seva filosofia. I, no sé, segur que n'hi ha moltes més coses, però m'atabalo. I jo crec que el principal és, primera dos coses, és recuperar una mica el pensament de Luis Andrés Sedó, que és una llàstima que Luis Andrés Sedó no hagi, al final, tot i que els que l'hem conegut sempre ens estava parlant del municipalisme libertari i ens parlava de l'assemblea permanente, de lo que es resultat una pincellada, però pràcticament no va deixar res escrit. Llavors, refer el seu discurs en aquesta línia, en aquesta direcció, em sembla, bueno, almenys, com a mínim, que no quedi en l'oblit, i jo què sé, i poca cosa més. I no sé, jo el que crec és que és un tema perquè la gent digui la seva i debateixi, i me callo per el moment. Agafa la paraula o no? Sí que no. Bueno, pues os leo un cuento. Ay. No ho leo. Ningú vol dir res? Bueno, venga, ya que estoy. Venga. A ver si arriba. Bueno, el tema es muy interesante y hace poco hubo algo, yo creo que fue, bueno, no sé si inédito en España, tampoco sé tanto, pero fue esta manifestación que hubo en Madrid en contra o intentando levantar las conciencias sobre la España vaciada, que se ha llamado, ¿no? Toda la gente de los pueblos de toda España vaciada, que es cierto que
que bueno, lo han capitalizado mucho Teruel, lo ha capitalizado Soria, que son las ciudades que están sufriendo mucho, pero bueno, realmente es algo que está pasando por todo el Estado español, ¿no? Y bueno, esto encaja mucho con todo el tema de tu libro y de lo que tú, sobre todo tú has hablado antes, ¿no? De cómo el pueblo es un entorno distinto a una ciudad que es como un monstruo, que es Barcelona, ¿no? Bueno, España, igual que Italia, igual que Rusia, tuvieron en común respecto al anarquismo, que han sido, yo creo, los últimos países en salir del mundo rural en España, y es algo que todavía estamos en esa transición, ¿no? Y entonces esto es todo un llamamiento a cómo desde el franquismo se han abandonado los pueblos completamente, y el PSOE y el PP en sus continuos gobiernos se los ha continuado abandonando. Y bueno, ya no solo es cuestión de gente, de todos los que tenemos que venir aquí, desde pueblos, o todos los que seguís viviendo, o todos los que hemos tenido, porque bueno, España sigue siendo rural en muchos aspectos, igual que Cataluña, ¿no? Y la parte que veo es, bueno, esa inercia a casi la desesperación, a la que alguien nos tiene que ayudar, y a la falta de autoorganizarse que hay en muchos sitios. Entonces, bueno, no sé cómo desde vuestra experiencia, desde todo lo que conocéis, se puede generar redes para que surjan más conexiones entre distintos pueblos y se empiecen a autoorganizar. Yo algo que veo, siempre he visto inútil, es que haya partidos políticos en poblaciones por, yo qué sé, debajo de 5.000, bueno, en cualquiera, ¿no? Pero particularmente en pueblos, en poblaciones por debajo de 5.000 habitantes, es completamente inútil, si es que la gente en los pueblos acaba votando al hijo de la Joaquina o cosas así, ¿no? Que mira qué majo es y cómo se preocupa por las cosas, ¿no? Independientemente de que sea PP o PSOE, que son la mayor parte de opciones en muchos pueblos, ¿no? Entonces, yo creo que es muy importante con todo este movimiento, porque la verdad es que lo sigo mucho y se sigue quejando, porque en la campaña electoral se ha prestado nula atención a este movimiento, y la verdad las oportunidades de que se autoorganicen en municipios para que revitalizar eso, porque si no lo hacen ellos mismos, al final nadie los hay, no hay partidas para, por los pueblos, por el mundo rural, desarrollarlo, pero van a llevar el ejército, si es que es la leche, ¿no? Entonces, bueno, es lo que propuso el PSOE, me parece, hace poco. Entonces, bueno, es algo sorprendente, ¿no? Entonces, bueno, tú que tienes bastante experiencia o a nivel teórico, tú más manera, no lo sé, o cualquiera, ¿eh? Porque esto... Fraguas, no? Donde... Sí, parlo català, que lo... Sí, tenim l'exemple de Fraguas, on es va reconstruir un poble que s'havia abandonat i que formava part d'un coto, vull dir, en realitat molta de la desertització a Espanya, sobretot, perquè aquí a Catalunya encara tenim molts pobles petits que tenen vida. Fraguas, per exemple, quan els companys van començar a reconstruir el poble i la gent que havia viscut allà els va recolzar i estaven contents, al final es demostra que quan tu fas qualsevol acció en aquest sentit de repoblar, sobretot això ho hem vist a Aragó, també a Voltanya i a d'altres llocs, l'Estat reacciona violentament, reacciona amb molta força, perquè en realitat és el que deia en Manel, l'Estat capitalista el que li interessa és que hi hagi una economia de mercat molt forta, i això necessita les ciutats grans, perquè deshumanitza. I a més, dintre de les ciutats hem vist un procés brutal de socialització. O sigui, els que sou d'aquí del Raval sabeu que ho coneixeu tot teu. Els que vivien a Gràcia, jo vaig conèixer Gràcia, doncs Gràcia era un poble dintre d'una ciutat. Hi havia un grapat de botigues petites que formaven part del teixit social. La gent de les botigues petites les botigues petites era on molta gent es socialitzava. En els bars petits, portats per persones concretes, i que no eren cadenes. El procés de mercantilització de les ciutats és el que fa aquest procés de deshumanització, de desocialització. Vivim en escales, aquí a Barcelona, on no coneixem la majoria dels veïns. O que a vegades ni tan sols saps quins veïns tens. O sigui, no és que no els coneguis, és que ni els has vist, o els veus a l'ascensor un moment, i tot això fa que l'individualisme, la solitud, en el sentit més estricte de la paraula, de que et trobes sol perquè no tens ningú a qui referir-te. Encara en els barris, doncs, aquí al Raval el procés de gentrificació està sent brutal, igual que, bueno, molt més fort encara el gòtic, però també ens trobem això en les ciutats petites, perquè el fet de que el capital
capitalisme necessiti la individualitat de cadascú, la solitud de cadascú més que de la individualitat de cadascú, és perquè això va molt bé per al control social i pel mercat. Si cada un de nosaltres tenim una rentadora a casa, en comptes de tenir una rentadora grossa per rentar la roba tots plegats i ser molt més eficients, és perquè al capitalisme li interessa vendre rentadores. Però també li interessa que no tinguem una xarxa social, que tu davant d'un problema et plantegis que és un problema teu, un problema d'atur, per exemple, que és un problema general. I cada un de nosaltres, si està aturat, el viu com una cosa personal. Jo no aconsegueixo feina, jo no en sé prou, jo no sóc prou espavilat, i això genera un procés de baixa autoestima que ens fa dèbils. Quan ens adonem compte, com ha passat amb la PA, que el problema no és teu sol, sinó que és general, evidentment és teu, perquè tens un problema de vivenda, però és un problema general. Quan t'adones compte d'això, quan ens donem compte d'això i ens socialitzem, és quan ens fem forts. Llavors, per mi el tema és s'ha de construir societat, i això ho podem fer-ho a partir de llocs com l'Àgora, com els Ateneus, com els Casals, com les associacions de fumadors de pipa i de muntanyencs, és igual. Vull dir, el que es tracta és d'associar-se, perquè aquesta societat que hem de muntar, o aquesta societat que per força haurem de construir, és una societat que l'hem de construir des de baix. El capitalisme està en una fase ja de destrucció total. O sigui, el capitalisme, veient el que s'està venint, està preparant el feixisme per un cantó, perquè necessitarà el control violent de la societat. Jo sóc dels que crec que estem avançant molt ràpidament cap al col·lapse energètic, que tindrem molts problemes en els propers anys, potser alguns diuen 8, alguns diuen 10, altres diuen 20, però que és evident que estem avançant cap al col·lapse energètic. No tindrem energia barata, no tenim electricitat barata, la benzina, que és el motor, que és la sang del capitalisme, s'està acabant. La prova és que tenim ara, per exemple, que com que ja s'està esgotant el petroli que produeix el gasoil, ens trobem amb mesures ecològiques que penalitzen a les classes més desfavorides, i amb això me refereixo, per exemple, amb la mesura de l'Ajuntament de Barcelona i d'altres ajuntaments d'Europa que prohibeixen l'entrada a les ciutats dels vehicles de gasoil antics. És necessari, perquè els vehicles de gasoil antic contaminen molt, però la solució que fan és sempre un tall econòmic. O sigui, la gent que tenim, perquè jo tinc una furgoneta de gasoil que té 18 anys, que tenim aquest tipus de furgonetes, bàsicament és perquè no en podem comprar unes altres. I en el cas dels pobles de fora de Barcelona, necessitem el vehicle privat perquè no hi ha transport públic. No hi ha un transport públic que sigui eficient, que tu puguis utilitzar, perquè no es munta. Perquè, altre cop, tornem, el capitalisme ens vol individuals i ens vol amb un cotxe per cadascú, perquè així es pugui mantenir tota aquesta infraestructura de mercat de cotxes que controla o que genera un de cada 10 llocs de treball. El capitalisme està espantadíssim amb la mobilitat. I ara mateix hauríem d'estar muntant tot el sistema de transport públic, elèctric, tramvies, trens petits i tal, i què han fet? Han muntat un AVE, han muntat AVEs per tot arreu, que no serveixen per la mobilitat de la gent. O sigui, serveixen per grans distàncies, però no serveixen per el que fem cada dia, que és anar d'aquí a allà i d'allà a aquí i tornar. I, diguem-ne, per exemple, Rodalies no es fa res des dels anys 70. I aquesta és la història que tenim d'enfrontar. I per enfrontar aquesta història, l'única manera és empoderar-se des de baix i crear societat. Saludar els veïns, preocupar-se pels veïns, fer clubs de lectura amb els veïns, parlar amb un i parlar amb l'altre, ser amables amb la gent, saludar. Són coses tan senzilles que sembla mentida que els haguem perdut.
però normalment quan anem pel carrer no saludem a ningú, només si el coneixem d'alguna cosa o si és amic nostre, no? Es crea aquesta societat des de baix. Bueno, yo creo que tú intentas abrir muchos temas. Para mí, según cómo se enfoquen, hay temas que se repite lo de siempre, o sea, que ayuda poco. Por ejemplo, el tema de hacer candidaturas, pues para mí enseguida me asoman... O sea, creo que se repetiría un debate eterno que tiene poca salida. Por supuesto, la gente es libre de hacer lo que considere, y en un pueblo pequeño es que esto ya se hace, ¿no? La gente y pasa de partidos y hace, ¿no? Candidaturas, pues bueno, que claro que tienen sentido y quién les va a... Lo que pasa que yo, como nos toca vivir en las ciudades, yo creo que el problema nuestro hoy es aquí y ahora cómo reaccionamos, ¿no? Y entonces siempre estamos en la misma dificultad. Por ejemplo, la gente ya hemos entendido que hay que organizarse desde abajo y se hace lo que se puede y se hace bastante bien, según creo yo. Y en cada barrio, cada vez mejor, ¿no? Cada vez mejor, y se aprende. Y el problema es cuando quieres dar un paso a algo más allá, a lo que tú has llamado federalismo, o sea, qué tipos de estructuras te dotas, porque hay una dificultad de medios, de tiempo, de... Bueno, y es real. Y luego, o sea, el nivel clásico de los movimientos como correas de transmisión, eso ya, yo sí creo que está bastante superado. O sea, la gente ya lo ha visto que... Y hace estructuras autónomas normalmente, incluyentes y abiertas. Y ahora, el siguiente paso es el que yo todavía creo que nadie sabemos cómo. Porque a la que intentas una estructura que supere, bueno, no que supere, no es la palabra, o sea, que amplíe, que te dé una fuerza, las dificultades son más que las soluciones. Y todavía no sabemos cómo hacerlo. Pero en cambio, campañas concretas, o sea, el sentido global, incluso yo creo que el ecológico, o sea, lo ves cada día, cómo va calando en la sociedad y la gente, no sé, el movimiento este reciente que ha irrumpido, yo flipo porque vienen al local a pedir los megáfonos, cada viernes montan una mano y hostia, cada vez son más y gente muy joven, y ves que no es la de siempre. Bueno, yo al menos no los conozco a nadie de los que vienen. Y gente con muchas ganas, o sea, se están creando continuamente esas estructuras. Por contra, también vemos, y lo habéis señalado, el poder se encierra, se endurece y, hostia, jode todo lo que puede, ¿no? Y eso da miedo y a la gente le tira para atrás. O sea, esas estructuras de autodefensa comunes habrá que crear. Entonces, yo creo que el debate está vivo, eso es cierto, ya no tiene marcha atrás, pero no está resuelto y nadie tiene un criterio. Ahora, yo cuando oyes hablar municipio libre, por ejemplo, pues está bien lo simbólico, porque, hombre, te gusta, ¿quién no querría un municipio libre? Ahora, ¿cómo estructuras un municipio libre? ¿En base a asambleas de barrio? Bueno, yo confiaría en la experiencia, creo que habría que abrir estos debates, que gente pensara y experimentara ideas, y confiar en que sea así, porque además los tiempos lo van a exigir. Y vuelves a lo de siempre, la única alternativa que se presenta a mí, eso me duele, y más un día como hoy, es vótame para que no venga el colapso, ¿no? Claro, y dices, hostia, bueno, si hace falta, ya sabemos todos, si hace falta se vota, tampoco claro. Nos vamos a clavar puñales. Pero ahora, el 1 de octubre fuimos a votar. Ahora, ya sabemos que aunque votes, el mal se la repampinfla, quiero decir, si tiene que, ¿no? Entonces, y notas a faltar. Ahora, en los tuits, yo estos días todo el mundo decía, sí, hasta ingenuamente, vota, pero el lunes haz asambleas. Yo decía, hostia, pero si ya lo hacemos todos los días, no me fastidies, ¿no? Ya lo sabemos. El problema es cómo nos estructuramos todo eso de tal manera que a ese mal que va contra nosotros, ¿no? Lo podamos frenar de una forma eficaz y no sea siempre lo más eficaz la institución. Porque parece que no, pero al final sí parece que sí también. Entonces, bueno, yo creo que todos, todo esto lo sabemos todos. El asunto es cómo vamos dando pasos que, ¿no? que lo hagan avanzar, y tenemos a favor, desgraciadamente, que nos van a obligar a hacerlo. Eso yo sí confío. O sea, como nos va la vida a todos, que os diga a las mujeres, a los gays, a los inmigrantes, pues no nos va a quedar más remedio que dejarnos de hostias en según qué cosas, ¿no? Yo confío, intentar, ¿no? Pues juntarnos
e intentar paliar lo que venga, y si podemos construir algo más, pues tanto mejor. Va un poco en esta dirección, en la dirección de construir alguna cosa, pero no en el intento de pequeña escala, porque sino en el intento de construir algo mucho más sólido. Es en el intento de construir alguna cosa que vaya mucho más allá por la necesidad. Ya hubo remarca el Iñaki en el sentido de que ni hay una necesidad. Cada vegada tindré més una necesidad de autoorganitzar-se, sigui com sigui, i s'està veient, no?, que necessitem d'aquesta organització i no podem anar, bueno, per si sols en aquesta disbauxa, perquè el capitalisme el que vol és agafar-se un a un. I no solament això, sinó que va por nosotros, no té miraments, no? El capitalisme està seleccionant el personal que necessita per continuar existint, i la resta quedarà exclosa d'aquest personal que pot tirar endavant, no? Que seran, jo què sé, aquests que poden viatjar, els estius, per lo general, sempre viatgen els mateixos. Sempre els que agafen l'avió i se'n van, sempre, per lo general, sempre són els mateixos. I sempre són els mateixos que, per lo general, es queden al mateix lloc, aquí en l'Àgora, o es queden... I això, a mica a mica, són els que van sent explosos, aquells que no es mouen, no? I una altra de les contradiccions són les nostres petites contradiccions, és en el canvi climàtic, que no he parlat, però que sí el llibre recull, que és una de les coses molt a tindre en compte. El nostre canvi d'hàbit, s'ha comentat aquí, però va, per exemple, en plantejant-se què significa això d'agafar l'avió, no? Agafar l'avió i què és la merda que solta aquest avió, que a on va parar i qui la recull, no? Totes aquestes històries, no? I, bueno, jo quan recordo aquesta història, que alguna vegada l'he comentat, també sempre acabo recordant, per exemple, a un gran anarquista com era Pedro Ballina, que anava, que quan son pare l'enviava a buscar els melons que havien sembrat on fos, i a la era, al tros, s'anaven al cavall a buscar els melons, però cada un portaven el mateix pes. O sigui, ell anava caminant en el cavall, i el cavall portava 4 melons i ell portava 4 melons més al costat, no? Però és aquest canvi d'hàbit el que tenim que arribar a assumir de nou, el que tenim que arribar a entendre de nou. Pedro Ballina va ser un anarquista, un metge llibertari que ja va estar detingut el 1906, acusat a París d'intentar acabar amb la vida d'un dels Borbons, del Borbón de l'època. És això. Algú més? Vol dir algú? I ara es pica el sol. Jo, en referència al que deia l'Iñaki, no?, de que, jo no veig contradicció en les dos corrents que explicava en Manel, de l'assemblea permanent i la de l'ocupació dels ajuntaments. O sigui, jo crec que precisament el que s'ha de fer és intentar fer les dues al mateix temps. O sigui, una assemblea permanent que sigui la que porta el control, la que porta la iniciativa i la gestió, i un ajuntament que tingui la gent que cal perquè ho veia així aquesta gestió. El problema de les ciutats, per mi, és gairebé irresoluble, perquè és el que dèiem, hem perdut la sociabilització, tenim els nostres ateneus i ho estem fent bé, vull dir, s'estan fent moltes organitzacions i això ho estem fent bé i ho hem de continuar fent, però la dimensió de la ciutat fa que sigui inviable. En els propers anys, quan comencem a tenir problemes d'energia, es quedarà demostrat que les grans ciutats quedaran obsoletes, perquè no hi haurà l'energia necessària per fer-les funcionar.
És a dir, en el moment que arribi aquesta manca d'energia, les bombes de les clavegueres funcionen amb electricitat, la majoria de les calefaccions funcionen amb gasoil, ja a les ciutats només hi ha menjar per 3 dies. Contínuament necessita la ciutat que entri menjar per continuar, diguem-ne, perquè la gent pugui anar als súpers i comprar. Si això es para, en 3 dies Barcelona es queda sense menjar. Això vol dir que les condicions de vida a dintre de les ciutats, en el moment que hi hagi el col·lapse energètic, seran inviables. Seran inviables per aquest munt de gent que viu a les ciutats. Llavors, el decreixement del que parlem moltes vegades es pot fer de 2 maneres. Una és conscientment, fent menys despesa, diguem-ne, creant els horts urbans, creant horts en els que tenim la sort de viure a pagès, doncs tenint un hort, però també al mateix temps és una cosa que el decreixement serà segur, passarà. Llavors el que ens hem de preparar és per aquest moment, perquè com que no, el capitalisme no voldrà i no vol reconèixer que està acabat, que no podrà seguir funcionant de la manera que funciona, quan hi hagi manca d'energia passarà el que passarà, per exemple, a Síria, on després de la guerra o durant la guerra s'ha destruït quantitat d'infraestructura elèctrica, d'aigua, d'energia en general. Doncs què passa? Doncs que les èlits, la gent que està a la vora del règim, la gent que diguem-ne forma part del nucli dur de l'Estat, segueix tenint energia, i els barris més pobres o els barris que no són afectes en aquest règim no en tenen. Tenim diversos exemples ja d'estats fallits per manca d'energia. Un és Yemen, l'altre és Somàlia, l'altre és Etiopia, Líbia. O sigui, són estats que ja no són capaços de vestir a la gent de l'energia que es necessita per viure. Evidentment, aquest col·lapse no serà a tot arreu igual, on els països més poderosos podran continuar encara un temps més agafant fonts d'energia d'altres països més pobres, però el que és evident és que pot tardar 10, 15, 20 anys, però això passarà. Llavors, tenim aquest temps per reflexionar i per organitzar-nos. Com ho hem de fer? Com diu l'Iñaki, no hi ha cap solució màgica, i es té de fer treballant, i sobretot sent conscient. No podem ja deslligar el canvi social del canvi ecològic. França, un impost que gravava el gasoil, i la majoria de França és rural, un impost que gravava el gasoil va ser l'espurna que va fer estallar la revolta dels giletxons, de les armilles grogues. I és una cosa que ens hauria de fer pensar. Per què no podem deslligar de cap manera la justícia social de la justícia ecològica? El capitalisme intentarà que sigui la gent de baix la que pagui la factura ecològica. I això és inviable, perquè vol dir que ens posaran en unes condicions de vida impossibles. Com ho hem de fer? Organitzar-nos, no sé. L'Iñaki en sap molt més que jo d'organitzar gent per baix. I la gent de la PA també. Bueno, si algú té alguna pregunta, alguna qüestió o plantejar alguna història... Ara que fa sol ja podem prendre el vermut tranquil·lament, i si no n'hi ha més preguntes. Hi ha alguna pregunta? Tinc una pregunta molt corta. Vinga. Pregunta o... Larga. Bueno, no, un comentari i una pregunta. Sí, comentari, no, perquè s'ha hablado bastante de la PA. Yo creo que es bueno la crítica y la autocrítica, y seguro que la PA tiene muchas cosas que mejorar, pero algo, por ejemplo, de lo que habláis, que es esto del cambio de hábitos, es algo que, por ejemplo, en ese movimiento se ve claramente. Gente que llega allí con 40 o 50 años, que te reconoce que están completamente despolitizados, incluso que no tenían buena imagen del activismo,
y de repente acaban volviéndose adictos a hacer acciones a bancos, empiezan a hablar de política como si fuera algo suyo y propio, sobre las políticas que se hacen en la ciudad, sobre las políticas que se hacen en el país, a proponer, ¿no? Y creo que eso es un ejemplo de otra organización que en La Paz yo creo que es muy visible, porque es un movimiento muy mediático, pero es que se da en muchísimos otros movimientos de base, ¿no? Esto de llegar a alguien por una necesidad y de repente se politiza en su día a día y en sus propios hábitos. Que ahí a lo mejor no es tanto la cuestión de pensar una gran estructura, sino como de tener esa valentía de hacer, ¿no? Y muchas veces trabajar desde la práctica. Porque yo también debo reconocer que no sé exactamente cómo se pueden construir estas grandes estructuras que me suenan muy bien, como por ejemplo de la Asamblea Permanente. Y ahí también va un poco mi pregunta, y es si en el libro, no, y también sabiendo que Manel es historiador, si rescatáis algún ejemplo concreto del pasado o del presente de Asamblea Permanente o de estas prácticas que hayan podido funcionar y que por ejemplo hoy en día se puedan aplicar. O sea, a lo mejor no es tanto como pensar la gran estructura, sino como prácticas que han podido funcionar y que a lo mejor se pueden adaptar, se pueden mejorar o construir desde ellas, ¿no? Y esa es mi pregunta para ambos. Bueno, la Asamblea Permanente es un término que recoge Murray Bookchin y que recoge Luis Andrés Sedo, y que ya hubo un congreso en Venecia, creo recordar, en Venecia, en el cual se habló, que no sé bien las conclusiones, pero que sí que hubo en Venecia en el año 84, que sí hubo unas conclusiones al respecto sobre el tema. Y luego Murray Bookchin sí que ha insistido en los municipalismos en Estados Unidos y tiene una serie de experiencias muy interesantes que recoge la Janet Biel en el libro que es La memoria de Murray Bookchin, que recoge recoge todas estas experiencias, sobre todo en la parte de Chicago y un poco el interior de Nueva York, en Baltimore y todas estas historias, donde en Estados Unidos ha habido una recesión por donde está, se construía Detroit y todas estas cosas, donde había una fuerte industria y que de golpe y porrazo dejó esa industria de funcionar, y donde de alguna manera la gente tuvo que organizarse para sobrevivir, ¿no? Tanto que era así que en áticos de los Estados Unidos, o sea, un Grata Cells, había piscifactorías en los áticos, en el 30 o el 40 piso, tenías una piscifactoría que alimentaba todo un barrio de Chicago, de Detroit, todas estas cosas. Y ejemplos de este tipo encuentras en las asambleas permanentes que tenían la gente de Estados Unidos como los chicanos americanos, que existían a partir de en los barrios chicanos de Chicago y todo esto, que sobreexistían con estas prácticas, ¿no? Y entonces esto es lo, cuando yo hablo de asamblea permanente es para cuestionarlo todo, o sea, para que sea tener la capacidad en los barrios de cuestionar cualquier iniciativa que parte del ayuntamiento, ya no entrando en el ayuntamiento, sino cualquier iniciativa que parte del ayuntamiento de, por ejemplo, de Barcelona, tener la capacidad en el barrio, en este barrio o en otro, que la Asamblea Permanente tenga la capacidad de discutir ese tema. Y no hace falta que la Asamblea Permanente sea siempre las mismas personas, ni los más capacitados para, o los más culturalmente, o los más intelectuales, o los que sea, sino que sea incluso rotativa, incluso se habla de esta rotatividad, ¿no? Incluso yo en el libro incluso llevo, es evidente que estamos muy lejos de estas historias, ¿no? Pero incluso cuando hablo, en esa dirección va el tema de la Asamblea Permanente, que creo que era lo que defendía un poco Luis Andrés Sedo en cuando hicimos unas jornadas en el 2000, 2004, por ahí, en la cual hablamos de estos temas, mucho, que hicimos una en cada barrio de Barcelona,
cuando aún no existía, bueno, no habían los problemas que hay ahora, habían otros problemas, pero sí hablábamos en esta dirección, en la Asamblea Permanente, que no implicaba forzosamente que sean las mismas personas o los mismos implicados, sino que sea rotativo, que puede ser rotativo, incluso al azar, o si incluso, yo qué sé, en los barrios, incluso por sorteo, ¿no? Yo qué sé, como establezca cada uno lo que crea conveniente. Eso era lo que se planteaba en la Asamblea Permanente, un poco en esa dirección, ¿no? Que estamos muy lejos de estos, puede ser, también estamos lejos en el sentido de cuando yo hablo de la propiedad y lo dejo escrito en algún sitio, digo que la propiedad en ciudades como Barcelona tenía que ser rotativa, o sea, no la propiedad tiene que estar gestionada por la gente, ni tan siquiera por el municipalismo, ¿no? Sino gestionada por, yo qué sé, por las asambleas permanentes, pero cuestionando la propiedad no existe, para mí la propiedad es un robo. A partir de aquí, todo lo que hay que construir y sobre todo la multipropiedad, esta ponerla muy en cuestión, ¿no? O sea, eliminarla a cuajo, ¿no? Pero bueno, eso queda un poco yuño, ¿no? Pero bueno, estamos en ello. Bueno, yo lo que... A ver, Iñaki quiere decir algo. Ya me va a contradecir. No. Hablando de experiencias, no, es que lo he pensado, que preguntaba Luis. Yo, me han venido a la cabeza dos. Una es la experiencia de las juntas de buen gobierno de los zapatistas, ¿no? Que creo que, bueno, tiene 15 años de experiencia y no es poca cosa, y son comunidades indígenas y evidentemente no es trasladable a nuestra situación, pero sí es importante porque es una construcción al margen del Estado de autogobierno, ¿no? Como son, por ejemplo, la policía comunitaria en México lo hacen ante la situación del narco, la indefensión frente al ejército y al narco, montan una propia policía comunitaria y de justicia. Evidentemente, yo no estoy pensando exactamente qué vamos a hacer aquí en el Raval, pero bueno, cuando el Estado te abandona o va en contra tuyo, la gente busca alternativas y funcionan. Por ejemplo, en las zonas donde existe esa policía comunitaria en Guerrero, se ha demostrado que consiguen bajar mucho más el nivel de delitos, etc. Y bueno, y cercana, aunque a nuestros abuelos, pues yo pienso que la idea aquí de cuando plantearon el comunismo libertario, la libre federación de comunidades libres, pues tampoco fue un eslogan solo, sino que eran experiencias de comités de barrio, o sea, de estructuras de base para satisfacer las necesidades. Entonces, yo creo que sirvan como inspiración, por ejemplo, cómo haríamos desde abajo, cómo estructuramos comités para que, de hecho, un poco ya lo hacemos, porque ya la gente cuando ocupa un piso, pues o busca las mafias o lo hace organizadamente. Entonces, quiero decir, para mí es ir en lo del CAP, que está César, cómo nos hemos preocupado de la salud, y sabes que la única forma de defender la salud comunitaria es defender el barrio, o sea, buscar esas redes e ir inventando estructuras que apunten a un futuro donde eso se podría ampliar. Entonces yo creo que eso, de la historia reciente nuestra, de experiencias del mundo y de lo que podamos inventar, hay material suficiente como para decir, no, hombre, es que estáis planteando un vacío, no es cierto, o sea, ¿no? Plantear la salud comunitaria, pues que es estructuras de relación de vecinos, usuarios y trabajadores del CAP, ¿no? Del transporte. Entonces, Aran, yo sí reivindicaría la nuestra, o sea, cuando la época de la colectivización aquí, que vosotros conocéis muy bien, pues se dieron experiencias de este tipo y funcionaron. Quiero decir, de un día para otro la gente tuvo que improvisar cómo comer, cómo hacer el transporte, cómo distribuir, y lo hizo, y lo hizo bastante bien. Que tú lo te refieres a él. Entonces yo creo que, y a mí la del zapatismo, porque nos tocó, pero demostrar el buen gobierno frente al mal gobierno, como la estructura estatal, pues también creo que es una idea muy sugerente, ¿no? De cómo montar estructuras del buen gobierno hechas por la propia gente, ¿no? De justicia, de educación, de salud, que no es solo la gestión, y ahí acabo, sino el contenido. O sea, por ejemplo, la justicia, yo lo que nosotros cuando vemos la justicia que tenemos, que
que está clarísimo, pues bueno, hay comunidades que aplican otra justicia desde su propia comunidad, ¿no? Y les funciona, quiero decir, ¿no? Y no tiene por qué ser la cárcel, o no tiene por qué ser el castigo, no te use a... Bueno. Sí, yo lo que quería apuntar de lo que dice Iñaki, que hay muchas referencias y muchas de ellas las encontramos en el otro continente. Hoy en día las encontramos en el otro continente, en América. Raúl Sivechi también, cuando nos habla del Alto Boliviano, es muy interesante. Y Huachaca es muy interesante. Todo. ¿Hay algún ejemplo de Huachaca? Creo que van por ahí las cosas. Es la capacidad o la necesidad que tenemos, creo que es la necesidad que tenemos hoy en día de autoorganizarnos. Si no nos autoorganizamos, posiblemente no iremos a ningún lado, ¿no? Y si, bueno, como apunta el 20 años lo tenemos aquí, o 20 años tirando largo y siendo muy positivo, bueno, hay algunos que a lo mejor ya no estamos, pero yo no sé, pero sí que creo que hay que tener una capacidad de organización como la que tuvieron nuestros, tampoco hay que ir tan lejos, sino como la que tuvieron hace 80 años nuestros viejos abuelos, ¿no? Como decía el amigo Iñaki. Y poca cosa más. Yo creo que el libro es por ser interesante. Dona posibilidades, pero abrí un debate. Ya hem vist que el debate s'ha obert al final. No n'hi ha grans exemples aquí, sinó referències al moviment llibertari, a Bakunin, a Kropotkin, la ètica de Kropotkin, que és força interessant per poder portar un projecte com el que plantegem aquí. Si no tenim la relació o no coneixem ben bé o aprofundim en la ètica llibertària, la ètica de Kropotkin, difícilment ens trobarem en un món buit, en el món que vivim actualment, que és molt difícil, i les transgressions estan al dia, no? En el veïnatge està la transgressió. Quan puges a l'autobús o quan puges, les cares que veus, bueno, per de la subsistència o per lo que sigui, per el desconeixement, n'hi ha un... Bueno, és molt dur, no? El metro, tot això, és això. Tenim que reflexionar molt en aquesta direcció, perquè crec que és l'única de les possibilitats que tenim per sobreviure a l'espècie. Ja no parlo, a més, que també n'hi ha un capítol que n'he parlat, que Eudald Carbonell, que parla de que qüestionar-se si som humans. És una de les coses importants que tenim que fer, és qüestionar-se si hem arribat a ser humans. Ell es qüestiona de que fa 50 anys o menys, o 30 anys, que hem descobert el nostre ADN i que encara estem en un procés en el qual l'espècie humana encara no és humana. Llavors estem en aquesta evolució, no? I això és, almenys, com a mínim, per intentar reflexionar a on estem, no? Si ja hem arribat a ser humans, perquè si hem arribat a ser humans som uns cabrons, molt cabrons, no? I bueno, estem en esta línia, no? Però és molt... llegiu el llibre, que crec que és, i a més té un preu assequible, que crec, i que bueno, que després vendran altres, ¿vale? Perquè la reflexió, i a més quan vaig acabar d'escriure el llibre em vaig adonar que m'havia deixat un grapat de coses. Per lo tanto, atacaré de nuevo. I ja per acabar, jo volia comentar dues coses. Una, l'altra alternativa que tenim, a més de totes les organitzacions que estem muntant, és el cooperativisme. I això és una realitat. O sigui, ara mateix hi ha estudis econòmics que estan demostrant que és el cooperativisme el que està creant treball, i a més un treball just. A Girona vàrem muntar fa anys Som Energia, de distribució d'energia elèctrica i de producció d'energia verda, i
en pocs anys ja s'han arribat a 60.000 socis, o sigui que són molts. I és una alternativa. Hi ha un grapat de cooperatives a Barcelona i bueno, és una de les coses que diguem-ne que s'han d'incentivar i que és la per on tenim d'anar. Per altra banda, per acabar, recomanar dos llibres. Un és el Ecologia o Catàstrofe, de la Janet Biel, que explica la vida i el pensament d'en Murray Bookchin, i en aquí sí que trobes un piló d'exemples pràctics de com s'ha anat portant el municipalisme llibertari. I l'altre és Sirian Llamas, que és que explica l'experiència siriana dintre de la revolució, per explicar com es va, o sigui, explica molt bé com es van organitzar els consells de barri, els consells municipals, per tal de poder organitzar la vida dintre de la revolució i de la repressió que hi va haver-hi posteriorment. Aquests dos llibres tracten sobre coses pràctiques i crec que val la pena llegir-los. Bueno, a part del Manel, que és imprescindible. Ets una birra pagada. Anem pel barrocoll.